Estimades i estimats nens i nenes de Sant Feliu, i mares i pares, i avis i àvies, i rebesàvies i rebesavis, i... Bé, aquest missatge és per totes les persones de Sant Feliu. La majoria ja em coneixeu. Sí, sóc la guardiana del Palau i m'encarrego de protegir la màgia perquè els Reis d'Orient puguin arribar a Sant Feliu. Aquest missatge és per donar-vos les gràcies. Les gràcies per la vostra participació a la cavalcada, que ha anat meravellosament bé. Ni el Carbonet ha pogut fer de les seves. Per totes les persones que no heu pogut venir, tinc un altre missatge que estic segura que us agradarà sentir. Esteu a punt? Doncs... Infants de Sant Feliu, un any més ja som aquí. Hem arribat d'Orient després d'un llarg viatge, amb la il·lusió de recórrer els carrers de Sant Feliu. Us volem agrair de tot cor la rebuda que ens heu donat. Hem vist milers de cares alegres saludant-nos pel carrer, mirant-nos per la finestra. I tot i que alguns no heu pogut venir, sabem que ens espereu amb la mateixa il·lusió. Així que no patiu. La màgia d'aquesta nit seguirà sent viva. El Panxa Salic i el Salic, que han escrit moltes cartes. I els seus ajudants ja fa dies que treballen per la nit del buit. Nosaltres ja ho tenim tot a punt. I vosaltres? Esteu preparats? Ara és l'hora d'encendre el fanalet i demanar els vostres desitjos, perquè s'acosta l'hora d'anar a dormir. I recordeu, mentre vosaltres dormiu, nosaltres treballem. I sigilosament, sense fer soroll, durem la il·lusió a casa vostra. Així que tothom a dormir el més aviat possible, que hem de repartir molts regals i també una mica de carbó. Moltes gràcies per ser-hi un any més. Esteu preparats per la màgia? Que comenci la nit de Reis! Thank you.